Per imatges del capvespre d'avui cap a Costa de la Calma, aquests darrers moments del dia marcats per un cel, ja ho veus, totalment destapat, aquestes darreres llums que ens mostraven i del reflex d'allò que ha estat el dia d'avui, un dia molt i molt tranquil. Bon vespre, i és que continuem amb aquesta bonança, amb aquesta estabilitat atmosfèrica, i això pareix que no ha de canviar gaire a curt termini. Continuarem en aquest sentit, xerrant de dies de cel pràcticament destapat, amb el permís, això sí, d'algunes boires que podem tornar a repetir a primeres hores del dematí, i també xerrarem d'unes temperatures altes, unes temperatures bastant suaus, que avui ja han superat els 20 graus cap al sector de Mallorca, i que demà ho podrien tornar a fer, i a poc també podem veure com altres observatoris d'Eivissa, Formentera i Menorca també s'hi acosten o fins i tot arriben en aquesta llinda. Repassam imatges, fotografies que il·lustren la jornada d'avui d'aquesta manera. Començam des de Napenyal cap al llevant de Mallorca, aquest cel pràcticament destapat que teníem. Qualque interval de nígol baix que podíem veure, per cert, els torrents continuen duent aigua cap a la serra de Tramuntana perquè la neu continua fonent-se i, per tant, continuem veient aquesta aigua córrer. Més imatges del dia d'avui, d'aquests intervals de nígols baixos, que és tot allò que veiem, el cel més enllà del sol, ben present durant el dia d'avui. Imatges també idíl·liques cap a platja de Muro, i és que la situació marítima també és molt i molt tranquil·la aquestes jornades, i tampoc esperam canvis com a mínim fins dissabte. Acabem amb aquesta darrera imatge que ens transmet molta pau des de Cala Mesquida. I repassam un dia més aquestes temperatures màximes que hem arribat a assolir, perquè de vell nou tornen a enfilar-se per damunt dels 20 graus. Hem arribat en aquests 22 cap a Llubí, en definitiva cap a l'interior nord de Mallorca, entre aquests 20 i 21 graus a molts observatoris, mentre que a Eivissa i Formentera ens quedàvem en 19 i a Menorca destacaven aquests 18 cap al sector de Mó. Vaja, unes temperatures que més o manco continuaran venint per aquí. Aquests propers dies molts observatoris pensam que arribaran a tocar aquests 20 de màxima. Pel que fa al Meteosat, poca cosa, els nígols continuen circulant bastant més cap al nord. Nosaltres de moment continuem amb aquest anticicló que ens ha de garantir encara tota una sèrie de dies d'aquest domini contundent del sol. I ara viatjant cap a Austràlia per veure les conseqüències d'aquestes inundacions que han tingut, ja que parlam d'unes 24.000 persones desplaçades per aquestes plogudes que han anat caigent aquests darrers dies. De fet, ja duim una setmana de plogudes importants. De fet, ens comentaven que cap a Nova Gal·les del Sud podrien ser de les més importants dels darrers 50 anys. En concret, han caigut 2/3 de la precipitació anual només una setmana. Ja n'hi ha, veurem com evoluciona tot plegat. Tornem a casa nostra, veiem aquesta evolució del mapa isobàric per aquestes properes hores. L'anticicló ha de continuar ben present al voltant de les nostres illes, també pràcticament sense isobars, això vol dir que tenim un vent molt i molt fluix, i aquesta llengua d'aire càlid que també ha de continuar al voltant de les nostres illes, per tant, això ens ha de garantir aquestes temperatures que continuaran amb valors bastant elevats. De fet, si veiem aquestes temperatures durant les hores centrals del dia de demà, veurem aquestes tonalitats ben groguenques, un dia més principalment cap a l'interior de Mallorca, per tant, superarem els 20 graus de Bellnou, farem a prop cap a Eivissa, Formentera i Menorca, i també notau aquest gir de vent cap a les badies, això vol dir que demà, ja ve passant d'aquests darrers dies, però demà ho notarem per ventura una miqueta més, s'activarà l'embat durant el migdia principalment. I veiem la previsió ja amb més detall, perquè esperàvem bastantes estones de sol. Demà a Menorca, amb qualque boireta a primeres hores, però en general el cel pràcticament destapat. Temperatures sense variacions, màximes al voltant dels 18-19 i la mà molt i molt tranquil·la. A Eivissa, a Mallorca, també hi trobarem un cel pràcticament destapat, també amb aquestes boiretes cap a bandes d'interior, sobretot. Després molt de sol, temperatures també sense variacions. Vam estar amb aquestes màximes entre els 20 i els 22, principalment cap a l'interior. I a Eivissa i a Formentera també hi trobarem aquest cel molt blau, molt destapat, també en temperatures que repetiran valors molt semblants a aquells que hem tingut avui, no descartant puntualment arribar a fregar els 20, però en general valors entre els 18 i els 19, i també un vent que ho faria molt fluix. En general, la mà anirà molt tranquil·la arreu en vista a demà. Divendres, poques variacions, tornarem a tenir aquesta alternança de molt de sol en qualque interval de nígol. Per ventura, divendres, veiem qualque nígol més, que no demà, però sempre serien, i això, tels de nígols mitjans i alts, també aquests intervals de nígols que es puguin desfer de les boiretes a primeres hores, però en cap cas xerraríem de nígols compactes.
Temperatures o sense canvis o una mica més altes. De fet, divendres ja veiem probable que a totes les illes puguem arribar en aquests 20-21 graus i en el cas de Mallorca segurament faríem més a prop dels 23-24, principalment cap al nord de l'illa. El vent continuaria bufant ben fluix de component sud, per tant, a la mà, molta tranquil·litat. Qualque matís esperam en vista a dissabte. Sense esperar cap gran canvi de temps, s'activa una miqueta de vent del nord-est i això ho notarem amb una davallada de les temperatures, principalment cap al nord de les illes, no ho notarem gaire la resta, i una mà que per aventura també al nord no aniria tan tranquil·la. Però insistim, no seria un gran canvi de temps, seria més aviat un matís, perquè no tindria continuïtat. A partir de diumenge continuaríem xerrant de més presència del sol que no de núvols i de temperatures molt suaus la gran majoria dels dies per damunt d'aquests 20 graus de màxima. I res, nosaltres de moment ho deixem aquí. Com sempre, vos desitjam que passeu una molt bona nit. Que vagi bé.